no proporcional. Per tant, us agrairia que després de cada grup passi el que passi, aplaudiu i mostreu eufòria i il·lusió. Començarem amb el misto saltarín. Sí, tranquil·la. Miso, normal i correcte. Sí, és un gag preparat per aplicar-lo. Misto, normal. El posarem aquí, el foc que anem ben ficat. I a la de 3, aquest misto el veieu, però la 3 no el veurem més. Vale? Atentament. 1, 2, 3 i fuà! No, és una vareta màgica disfressada de Vic. De Vic? Vic. Per aquest Vic, pots comprovar? Sempre comprovem. Ja està comprada. Ei, sempre comprovem, ja està comprada. No, no tenim gaire. Agafarem una moneda. És més, algú té una moneda? Del mar. Molt bé. Mig euro, no sigui cas. Una moneda aquí. Al tanto, A la de 3, desapareixerà. No vols. No tireu endavant, Pressió, no? A la de 1, a la de 2, a la de 3! I desapareix la vareta! Per tecnologia... S'acaba la festa, no? Bert, ajuda. S'acaba la festa, no? Vale. No us trencat aquí una peça, però tanto que me passarà ara, forat. Tanto, 2, 3, go. Porto president! Catalunya independent! Sí que vale! Sí que vale!
som de rienda. Passarem a la secció de les monedes. Necessitaria un voluntari. Finances a la setmana pel truc final, que és si no surt el truc final, Ai, que Cabe. Rubí mateix.